Hola, el meu nom és Laura Evangelio i soc doctora en Ciència de Materials, més específicament en materials polimèrics. I us preguntareu, què són aquests materials polimèrics? Doncs bé, els polímers són cadenes de molècules molt més petitones que anomenem monòmers. És a dir, que molts monòmers juntets fan un polímer. I n'heu sentit a parlar mai dels plàstics? Doncs bé, els plàstics estan fets de diferents polímers. Per això, la meva paraula clau és sostenibilitat. I per què escullo sostenibilitat, us preguntareu? Com està relacionada la sostenibilitat i els plàstics? Doncs bé, com sabeu, els plàstics són totalment necessaris per la nostra vida. Perquè no només els trobem als aliments, per protegir-los, a les bosses de la compra, sinó que també els trobem al cotxe, els trobem a les medicines, els trobem als equips de protecció als hospitals, els trobem a les nostres sabates, a la nostra roba, els trobem a tot arreu. Per tant, estem d'acord que els plàstics són totalment necessaris. Ara bé, per què he escollit sostenibilitat? Doncs perquè, com a vosaltres, a mi també m'agrada tenir un món sostenible, un món fora de contaminació. Per això crec que els plàstics s'han de reciclar. I com puc ajudar des de la meva feina a fer un plàstic més sostenible? Doncs bé, us sona això? Sí, oi? Aquestes galetes estan ben bones. Però a tots ens agrada menjar-nos les cruixents, oi que sí? Estic segura que si aquestes galetes duren un dia fora de la fàbrica sense aquest envàs de plàstic, ja no estarien cruixents, estarien molt toves i no ens agradaria. Però a tots ens agrada arribar a casa i menjar-nos les galetes cruixents. Doncs bé, hem de desenvolupar aquest envàs per tal que sigui el més sostenible possible i que després el puguem llançar al contenidor groc i que sigui sostenible. Per això fa falta desenvolupar molècules petitones, aquests monòmers que us deia, fabricar polímers i dissenyar-los d'una manera que no perdi les propietats del plàstic, és a dir, que ens mantingui les galetes cruixents per durant temps per menjar-nos-les quan vulguem, però que alhora també sigui sostenible. I això és una mica el que faig a la feina.